lo taller de Raquel t'ha ofert aquest espai. Veurem i repassarem l'anàlisi que fa la coordinadora de l'Assemblea Nacional Catalana a la Ribera d'Ebre, Marta Meseguer, després que el 19 de gener se reunissin totes les locals a Móra la Nova. Móra d'Ebre, per segon any consecutiu, acollia la segona ruta Tapa Porta, que va finalitzar el passat 2 de febrer amb el sorteig que va dur-se a terme a la ràdio de Móra d'Ebre. Parlarem també amb els dels diferents ajuntaments que van posar en marxa el servei Evando, una aplicació per a sistemes operatius Android i iOS, que permet rebre notificacions dels pregons del municipi. Tindrem als nostres estudis el creador d'aquesta aplicació per fer-li una entrevista, per tenir tota la informació i saber el seu funcionament. Parlarem també de la Fira de l'Oli en la seva edició del 2015 a Móra la Nova, el passat mes de gener. Repassarem els actes que s'hi van fer. I en cultura veurem la influència que té la tria d'un llibre ebrenc com a lectura obligatòria del primer curs de batxillerat a l'Institut Juli Antonio de Móra d'Ebre. Bona nit, anem en directe amb la Sandra Fortunyó perquè ens expliqui els detalls sobre aquesta notícia en què el jutjat contenciós administratiu número 1 de Tarragona anul·la la llicència d'obres del tanatori de Móra la Nova. Bona nit, Irina. El tanatori de Móra la Nova, un dels punts forts del programa electoral d'aquest actual govern municipal, ha sofert un nou entrebanc judicial. Aquest mes de gener s'ha donat a conèixer una recent sentència del jutjat contenciós administratiu número 1 de Tarragona, en el que dona la raó a la part demandant, la funerària Prionat Ribera d'Ebre Terra Alta. La sentència incideix en la classificació del sòl on està ubicat el tanatori, considerant aquest terreny d'usos agrícoles. Com és natural, aquest fet ha provocat reaccions tant al govern municipal com en els grups de l'oposició. Escoltem a continuació aquestes reaccions. Sí, és una sentència que, bueno, era un contenciós administratiu que estava obert pel tema de la llicència d'obres i és un contenciós pues, que li dona la raó a l'empresa i que demandant i el que fa és dir-li que havien concedit una llicència d'obres en uns terrenys no urbanitzables, cosa que nosaltres des d'Esquerra ja feia dies que veníem anunciant i veníem denunciant-ho en tots els mitjans de comunicació i als plenaris. Amb qui el problema que ha vingut és que s'ha començat la casa per la teulada, ho hem reiterat en diversos mitjans de comunicació i en diversos plens, i s'han fet les coses molt mal fetes per part de l'equip de govern, assessorats pels tècnics, teòricament, i el que estem veient és que tot això ens està portant a pues, contenciós rere contenciós i contenciós que surt, contenciós que es perd. I l'únic que venim a dir nosaltres és que algú hauria de prendre alguna decisió d'alguna responsabilitat política, d'assumir responsabilitats o de depurar responsabilitats a qui li pertoqui, que és l'alcalde. Bueno, això és el fi d'un procés que des de començament estava malament fet. Han tingut diversos recursos, un va ser per una incorrecta adjudicació, que van tindre que subsanar, i aquest segon recurs, també interposat per les mateixes funeràries, pues, evidentment s'està fet la construcció de la funerària en un terreny que és rústic, al costat d'una zona residencial, i això, evidentment, el contenciós administratiu l'ha tombat. És normal que l'hagin fet, i això ja tenia que haver-se previst de començament i no fer gastos, que segurament tindrem que reembolsar la funerària, qui tindrà que retirar el projecte.
Bé, la sentència comunica dos coses. Una, que la llicència l'Ajuntament ha de declarar la nulitat de la llicència d'obres i, per tant, quedarà anul·lada. I després hi ha unes vies administratives per esmenar el que diu el jutge en aquesta sentència, que és que la parcel·la en qüestió que afecta el tanatori, tot i que el jutge no ho deixa clar, perquè diu que interpreta que pels plànols es troba en sòl urbà, però que es troba aïllada de totes les altres construccions i, per tant, diu que, com que no li queda clar, interpreta que allò és sòl rústic. Però ja et dic, la planimetria, la llegenda, diu que allò és plànol de sòl urbà. Se faran les modificacions i es demanaran els informes als quatre organismes de la Generalitat que són els pertinents i, per tant, en aquesta modificació de normes subsidiàries esperarem que s'esmeni i que es pugui estar al nivell de la correcció. L'Assemblea Nacional Catalana a nivell de la Ribera d'Ebre va reunir-se el passat 19 de gener a l'Ateneu Cultural de Móra la Nova. L'Assemblea Nacional Catalana es va constituir el dia 30 d'abril del 2011 i té la seu al carrer de la Marina de Barcelona. Es defineix com a popular, unitària, plural i democràtica que té per objectiu recuperar la independència de Catalunya des de la seva Constitució, on ha crescut en organització, socis i simpatitzants, havent estat l'organitzadora de les grans mobilitzacions en els últims 3 anys. Quasi cada poble hi ha una secció local de l'Assemblea i en algunes comarques una comarcal. És el cas de la Ribera d'Ebre, on cada cop més les seccions locals es reuneixen per examinar la situació. El dia 19 de gener del 2015 va tindre lloc la reunió mensual d'aquesta coordinadora comarcal, la responsable de la qual és una veïna de Móra la Nova, Marta Meseguer, que fa un repàs de la situació actual i ens explica el funcionament a la Ribera d'Ebre. Fins al 9 de novembre, bé, molt bé, el 9 de novembre va ser tot un èxit, va vindre molta gent, aquí a Móra la Nova sobretot vam tindre molta participació, la gent s'ho va prendre de manera molt festiva, la gent se feia fotos, la gent estava molt contenta de poder votar. A veure, la coordinadora comarcal està basada en totes les assemblees territorials que tenim a la Ribera. La Ribera, gairebé cada poble té una assemblea territorial. Què passa? Vam pensar que si ens uníem tots els pobles podríem fer més actes, podríem treballar més conjuntament, podríem treballar de manera que no ens trepitgéssim els uns als altres i pensàvem que era una manera de potenciar l'assemblea, tant els actes que fem com per nosaltres mateixos, que ens trobem un cop cada mes, ens trobem un cop a cada poble, anem voltant tots els pobles i per enxamplar una mica més tot el que és el gruix de gent independentista. En qualsevol cas, la funció d'aquesta Assemblea Nacional Catalana a la Ribera d'Ebre té la funció d'examinar la situació i coordinar les possibles accions d'acord amb el Secretariat Nacional en central de l'Assemblea Nacional Catalana. Móra d'Ebre acollia per segon any consecutiu la segona ruta Tapaporta, que consistia en una ruta per diferents bars de la població. Coincidint amb la festa major d'hivern de la vila, dedicada a Sant Antoni, s'encetava la segona edició de la ruta de tapes anomenada Tapa Porca, en la qual tots els tastets que s'oferien estaven elaborats amb ingredients provenients del porc. Doncs fem el llagut de botifarra, i que consisteix en una torrada, botifarra d'arròs i després fiquem xip de moniato i de plàtano de plàtan i patata. De xistorra, de llangonissa, catalana i amb els pebrots de padró. És truita amb botifarra d'arròs, després farem botifarra d'arròs, croquetes de pernil, pa de vidre amb pernil ibèric de bellota i peus de porc en ceba caramelitzada. La de xistorra en ceba caramelitzada, alioli, pataques i pan amb tomaca. Després sabrà amb botifarra, amb pernil, llom... Que tenim aquí, que és un cucurutxo de botifarra negra, d'arròs, d'aquí de Miravet, amb una mermelada de pebrot. I després tenim una altra tapa, que són unes galtes de porc, fetes així en format de tap, diguéssim.
En aquest estrenament és la truita en suc, amb delícies de porc, que són uns dàtils rellenos en sobrassada, en formatge, i després embolicats amb bacon. Pues sí, porta secret ibèric, amb una base de sobrassada i formatge de cabra, i una salsa de mostassa en ametlla ratllada. Consta d'un sofregit en llangonissa, en la pasta de la llangonissa, en rovellons i pinyons. Per cada tapa consumida es lliurava un adhesiu amb el nom de l'establiment que s'enganxava a la butlleta que contenia 6 adhesius i la qual donaria dret a participar al sorteig d'un cap de setmana per a dues persones al Vila Rural d'Arnes amb sopar i esmorzar inclòs. Parlem ara d'alguns dels ajuntaments de la Ribera d'Ebre que els darrers dies han posat en marxa un servei anomenat Evando, el servei en format d'aplicació mòbil que facilita la informació dels pregons. És per això que ens trobem ara amb Jesús Márquez, creador d'aquesta aplicació. Bona nit. Hola. Bé, en primer lugar, ¿nos puedes explicar de dónde surge la idea de crear este tipo de aplicación? Vale, pues la idea surge por mi situación actual. Yo vivo en Reus, pero soy de un pueblo de la provincia de Castellón, que emite los bandos por pregons, por megafonía. Y al no estar actualmente allí, pues tenía la necesidad de estar al corriente de las novedades. Para saber, cuéntanos a grandes rasgos en qué consiste esta aplicación. Vale, pues la aplicación está dividida en dos partes. Y por un lado está la aplicación para el ayuntamiento, que consta de un portal web, y por otro lado está la aplicación para los dispositivos móviles. El portal web lo que le permite al ayuntamiento es disponer de un canal donde emitir y redactar los nuevos mandos, y las aplicaciones para los usuarios están en Android, iPhone y Windows Phone. Y lo que les permite a los usuarios es registrarse a esos canales, suscribirse para recibir las notificaciones que el ayuntamiento emite. De acuerdo. Por último, ¿nos puedes explicar qué ayuntamientos la contratan y de qué manera se desarrolla el servicio? Vale, pues lo que es la contratación no está única y exclusivamente limitada a los ayuntamientos. Hemos abierto ahora para centros educativos, asociaciones y empresas privadas. Lo que se contrata es una suscripción anual, y los ayuntamientos actualmente que están inscritos es una población alrededor de 5.000 habitantes, de 5.000 hacia abajo. Muchas gracias. Gracias. Anem a parlar de Móra la Nova. En aquest cas és per repassar la valoració de la Fira Intercomarcal de l'Oli de la Ribera d'Ebre, Terra Alta i Priorat, que se celebrava al recinte firal. Unes 4.000 persones van visitar la 13a edició de la Fira Intercomarcal de l'Oli de la Ribera d'Ebre, la Terra Alta i el Priorat, que s'ha celebrat al pavelló firal de Móra la Nova. D'aquests visitants, uns 200 han participat en la segona edició del concurs popular per escollir el millor oli del certamen. L'oli guanyador en la votació popular ha estat el Mas del Clos de Móra d'Ebre, que ja va ser l'oli premiat pels visitants en la primera edició del concurs de la passada edició de la Fira Intercomarcal de l'Oli. La inauguració de la fira va tenir lloc el dissabte a la tarda i va anar a càrrec del vicepresident quart del Congrés dels Diputats, Jordi Jané. S'ha de valorar molt positivament el que avui estem fent aquí a Móra la Nova. Una fira per un producte molt nostre, l'oli, que ens identifica i que ens dona allò que tenim millor, que és la qualitat. Per la seva banda, l'alcalde de Móra la Nova, Ferran Bladet, també donava el punt i valoració positius a la fira. Que aquesta és una fira de l'oli, és una fira temàtica, nosaltres partim de la possibilitat de tindre un producte que és de molta qualitat i que el que hem de fer és posar-lo en un aparador perquè el mercat doncs, el pugui veure i perquè tingui una comercialització fàcil, perquè pugui donar uns rendiments importants doncs, al productor i després a la zona en general. El regidor de l'Ajuntament de Móra la Nova i director de la Fira de l'Oli Intercomarcal, Ivan Vilanova, destacava l'elevada afluència de visitants i la participació en actes programats. Bé, l'acabem d'inaugurar i esperem que es compleixin les expectatives. 33 expositors, estem fent rècord, a part d'enguany una mostra de la Unió de Comerciants, que hi ha uns 4 expositors de la Unió de Comerciants, més Càritas,
creiem que és una diversificació una miqueta de tot, de tots els sectors del poble i, bueno, i potenciar l'oli, clar. I ara parlem de l'Institut Juli Antonio de Móra d'Ebre i el Departament de Llengua i Literatura Catalana que impulsen la lectura ebrenca per fomentar els coneixements ebrencs i els seus autors als seus alumnes. El Departament de Llengua i Literatura de l'Institut Juli Antonio de Móra d'Ebre impulsa, com cada any, una lectura obligatòria de lliure selecció però amb el condicionament d'autor ebrenc per fomentar la literatura ebrenca als seus alumnes. Ho fa a partir del primer curs de batxillerat. Ens hauríem de remuntar a aquell del segle passat, no? Ja soc professor del centre de l'Institut Juli Antonio des dels anys 90 i ja en els anys 90 i els alumnes, per tant, que ja són bastant grans que van passar per aquest centre, potser recordaran que vam començar a recollir doncs, el que és la literatura popular, no? Literatura ebrenca, això està possibilitat perquè el curs de primer de batxillerat, el Departament de la Generalitat de Catalunya imposa uns llibres que són de lectura obligatòria a tot el país i els centres tenim aquesta llibertat de triar-ne un. Va ser a partir d'aquí, d'aquesta possibilitat, que vam prendre aquesta opció, ens va semblar oportuna, interessant, penso que ha anat prou bé i vam començar. La primera experiència va ser treballant un llibre molt emblemàtic i que enguany el nom de l'autor està especialment de moda, feliçment de moda, que és l'Enjub d'Andreu Carranza, no? Andreu Carranza, que flamant guanyador d'un premi important en la literatura i de la qual estem tots molt contents. En aquell llibre Enjub vam estar treballant 2 o 3 anys. El fet que s'hagi consolidat aquesta lectura fa que els alumnes tinguin més coneixements sobre les terres que ens envolten i descobreixen diferents autors de les Terres de l'Ebre. En aquests moments podem dir que tenim molts autors i llibres molt diversos d'aquesta literatura de l'Ebre. No? Una literatura de l'Ebre que bé, té una història molt llarga, però comença a tenir una incidència important al conjunt del país des d'un punt de vista de qualitat literària. Bé, per l'experiència considero que la majoria s'ho prenen positivament, no? Especialment al batxillerat, suposo que els alumnes de batxillerat són alumnes que han triat aquests estudis d'una forma lliure i voluntària. Sabem que és una edat, evidentment, complicada, que hi ha molts interessos, però en conjunt l'experiència ens diu que agrada, no? Doncs jo crec que és una bona iniciativa de llegir un llibre d'aquí a ebrenc. A més, com que estem a Terres de l'Ebre, doncs encara millor. Doncs com hem pogut veure, les opinions dels professors i d'alguns alumnes de l'Institut sobre el fet de llegir literatura ebrenca. Roger Font, Rivera Televisió, Móra d'Ebre. Bé, doncs, així arribem al final d'aquest informatiu i a partir d'ara ho fem amb el resum de l'agenda per al proper. I en el proper informatiu repassarem l'actualitat de l'actualitat que es va dir en el Ribera d'Ebre. Farem un repàs també als carruatges més destacats del Carnestoltes en la seva edició del 2015 a la Ribera d'Ebre i concretament a Móra d'Ebre. Parlarem del mapa virtual de Móra la Nova que acaba de la població. I farem el seguiment de l'evolució del contenciós administratiu interposat a l'Ajuntament de Móra la Nova en relació al tanatori municipal. Repassarem tot aquí a Ribera Televisió. Moltes gràcies per la seva atenció.